Actualment, un 10% dels alumnes de la URB provenen de Barcelona. Un dels objectius de la Universitat Tarragonina és incrementar aquest percentatge i per això faran accions promocionals a la capital catalana. Una estratègia que tindrà com a punt de partida l'Escola de Negocis ESIC, vinculada a la Rovira i Virgili. Volen que també els estudiants de Barcelona vegin la Universitat Tarragonina com una opció. Intentar captar estudiants que podrien venir aquí més de l'àrea de Barcelona i tal. Inclús també intentar revertir aquesta tendència que tenim, que no és dolenta, però que nosaltres podem ser la segona opció per la Facultat de Medicina per molts estudiants de Barcelona. Ara nosaltres som la segona opció bàsicament per Castelló i València. Un altre dels objectius de la universitat és reduir la taxa d'abandonament dels alumnes de primer curs. En alguns ensenyaments és de l'1,5%, però en d'altres arriba al 25%. Volen analitzar la situació de cada departament i també saber les causes, ja que poden ser molt diverses. Farem un autoanàlisi de quins són els ensenyaments amb els que els estudiants abandonen més i hem fet una espècie d'estudi qualitatiu, però que diu que, bueno, doncs, per exemple, a vegades els alumnes abandonen perquè havien previst que aquell ensenyament seria una cosa diferent a la que després s'han adonat compte que és. Durant aquest curs s'han matriculat a la URB en el primer curs d'algun grau 3.130 persones, el que suposa un 16% més que fa un any. També s'han incrementat els alumnes de màster, que són 1.580, un 12% més. Unes bones dades, però, que la URB vol millorar, ja que hi ha ensenyaments que tenen places buides.